Gràcies, Fina. Bon dia a tothom. Ens trobem en un lloc històric de la part alta, pràcticament tots els racons de la part alta de Tarragona són llocs històrics, però avui dia ha tocat a la plaça del Pallol. La plaça del Pallol pren el seu nom doncs pel fet de que a la volta romana havia el Pallol, que era una institució municipal que permetia comprar i vendre blat, bàsicament, cereals, blat. Això era importantíssim perquè ni el terme de Tarragona ni el camp de Tarragona mai han estat, les collites de blat mai han estat massa abundants. I tant en l'època medieval com a la moderna, el blat, bé com a pa o bé com a farinetes, doncs era el menjar habitual de les classes populars. Què feia? Quan havia escassesa de blat, que era vital per la subsistència, els grans mercaders, els comerciants, procuraven acaparar el blat i fer pujar els preus a fi efecte d'aconseguir grans beneficis. L'Ajuntament com a tal comprava gra, el comprava on el podia trobar, moltes vegades doncs anaven a Sicília, a Sardenya, a l'Urgell, a aconseguir-lo, i llavors el donava a un preu polític, perquè al final per què són els impostos, sinó per fer ajudar que la vida dels ciutadans sigui més agradable. Aleshores, el donar el preu, el blat, a un preu inferior al del mercat, obligava que aquells que acumulaven el blat, aquells grans comerciants, doncs, es vegessin obligats també a baixar els preus, en la qual cosa resultava molt més assequible. La plaça del Pallol va esdevenir un lloc important de Tarragona perquè, junt amb el carrer de Cavallers o dels Cavallers, és la manera de sortir cap a la part de Ponent. Bàsicament, la pagesia es concentrava en aquest sector de la ciutat perquè d'aquesta manera agafaven la porta i anaven cap als camps de conreu. La porta del Roser és una porta no d'època romana, com la major part de vostès ja saben, sinó d'època medieval. I pren el nom de Roser perquè fora muralles, havia el convent dels dominics, que la titularitat del convent era la Mare de Déu del Roser, i per això li va quedar el nom de porta del Roser. Llavors, aquest convent va quedar malmès amb la guerra de Joan II amb la Generalitat, però va quedar totalment arrasat amb la guerra de separació que alguns anomenen guerra dels segadors. En conseqüència, els dominics, al quedar sense convent, van entrar aquí, van aconseguir de l'Ajuntament la volta del Pallol, on van instal·lar la seva església, i el convent, més o menys, doncs és el que coneixem com Cala Gapito. Cala Gapito. Llavors, van estar aquí fins des de al segle XVII, en què van construir un nou convent a la plaça del Corral, la plaça de la Font, on actualment s'ubica l'Ajuntament. Perquè un dels aspectes positius de la desamortització, almenys a Tarragona, la desamortització no es va fer com una reforma social i, en conseqüència, va ser un robatori tant dels béns de l'Església com dels béns dels propis. I no va portar a cap lloc positiu perquè, senzillament, es va fer per aconseguir diners per guanyar una guerra, la guerra contra els carlins. Llavors, què va passar? Qui comprava les propietats que l'Estat posava a la venda? Aquells que tenien cèrfits. Llavors, els rics van esdevenir més rics i aquelles 300, 400 famílies que es van augmentar el seu patrimoni durant les desamortitzacions són les que encara governen l'Estat espanyol i a les quals els hi podem demanar responsabilitats al respecte de la manera com està la situació. En el segle XVII, ja he dit que s'havien instal·lat a la plaça del Corral, llavors, al començament del segle XVIII, van cedir el seu convent, que encara tenien, a les Beates, les Beates de Sant Domènec, que més o menys doncs, era com una filial dels mateixos dominics. I van romandre aquí fins que van construir el convent que hi ha al carrer Rovira i Virgili. Això per una banda. Una altra cosa important és l'edifici que tenim aquí darrere. L'edifici que tenim aquí darrere sempre ha estat propietat municipal des de l'edat mitjana. En el segle XVIII va ser convertit en caserna. Llavors, al començament del segle XIX, vinculat també amb el fet del port, Tarragona veu que el port i les possibilitats d'aprofitar el port pot ser molt important per la seva vida econòmica, però cal també preparar el jovent perquè siguin capaços
de tirar endavant els vaixells i procurar fer la carrera en ells. Llavors, la gent, l'oligarquia, la gent més ben pensant de Tarragona, molts d'ells vinculats amb la societat d'amics del país, van aconseguir del corregidor d'aleshores, que es deia Ibáñez, que possiblement és l'únic corregidor des del segle XVIII, perquè els corregidors eren com una mena de governadors civils i militars, tots combinats. I eren els individus que cuidaven per tindre dominat Catalunya des de la nova planta i estar sempre amatents a les ordres que venien de Madrid. Per tant, poc favorables a la societat com a tal. Però aquest home, que ell es donava com de progressista i de liberal, va escoltar a la petició que li van fer la crem de la societat tarragonina d'aleshores, en la qual doncs, figuraven canonges de caire liberal, com el Gonzalo de Posada, nobles també que eren amants de la cultura, com el Martí Franquès, el Josep Antoni de Castellarnau, hisendats i homes de negocis com el Tomàs Vives i Plana d'Altafulla, etc. I també el personal vinculat a les obres del port, no? Santa Cruz, Smith, etc., que eren unes persones intel·ligents, preparades i que van veure la necessitat de construir una escola que permetés doncs, aconseguir els pilots i la gent preparada per poder donar sortida a aquesta realització del port. I van construir aquest edifici, déu-n'hi-do, uns anys abans de la Guerra del Francès. El 1805 va ser inaugurat. Llavors, en aquest edifici s'impartien les classes de dibuix i nàutica fonamentalment. Després de la Guerra Francès també es van admetre nenes perquè poguessin estudiar. A dalt de la façana ara quasi no es veu perquè ho van picar, les nostres autoritats municipals estimen d'aquesta manera la cultura i van posar aquestes lletres d'alumini. No? Però aquí hi havia tota una escriptura, potser molts de vostès se n'en recorden, en llatí, aquesta és la casa de la cultura, etc. etc. Doncs bé, van considerar que allò no era digne, era indigne, ho van picar i posar aquestes lletres. D'alguna forma nosaltres ho coneixem com l'antiga audiència, però ben mirat hauríem de dir l'escola de dibuix i nàutica, que així va néixer, perquè l'audiència en molts aspectes, i sobretot després del 39, com recorda aquella placa de la memòria, aquí és on es van fer bona part dels judicis que enviava la gent a l'Oliva després. No? En aquest sentit. Bé, ja per acabar, perquè m'han dit que no m'havia de passar dels 10 minuts, hi ha un altre element a la plaça que voldria fer constar i que recorda aquella placa. En aquesta casa, en el número 5, Estanislau Figueres i de Moragues va tindre el seu despatx d'advocat. I aquí, en aquesta casa, tenia les reunions i va fundar el Partit Demòcrata i tot el món dels federals, no?, i dels republicans, a Tarragona. Com vostès saben, Estanislau Figueres va ser mantes vegades diputat per la circunscripció de Tarragona, que no és l'equivalent a la província, sinó més aviat al partit judicial a Madrid, a les Corts de Madrid, i després, quan Amadeu de Savoia va abdicar, no?, a començament dels anys 70, i es va constituir la República, va ser el primer president del govern de la República, perquè molts confonen i diuen president de la República. La primera república no va existir mai, va ser sempre provisòria, perquè no es va arribar a tirar endavant la Constitució. I el que va ser governs provisionals de la República. Doncs ell va ser el primer president del govern de la República, de la primera república. El que passa és que aquella gent eren tan sensibles, tan liberals, recordeu-vos que Salmerón va dimitir per no signar una pena de mort, a ell se li va morir la dona i va dimitir com a president. Clar, això no vol dir que al cap de 3 mesos no se n'hagués buscat un altre, però bé, les coses van anar així. I amb això, doncs, acabo i moltes gràcies per haver-me escoltat.